Sí, bona tarda a tothom i benvinguts, com sempre, a la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme, que d'alguna manera aquest any es sembla la seu del tren, perquè totes les activitats de totes les conferències, almenys totes les conferències que organitzem en col·laboració amb el Cercle Històric Miquel Biada, doncs tenim el goig de celebrar-les en aquesta sala i per tant doncs benvinguts a l'Arxiu Comarcal del Maresme, benvinguts a Palauet, en un dia que és especialment especial per nosaltres. Avui és la vigília del Dia Internacional dels Arxius, el dia 9 de juny, és el dia declarat per la UNESCO com el Dia dels Arxius. La UNESCO va declarar el 9 de juny Dia dels Arxius en sortir de la Segona Guerra Mundial, després de les atrocitats que es havien comès contra el patrimoni documental i sobretot contra els fons documentals, els registres, els fons patrimonials, els fons notarials, i que van posar doncs, en dificultats a molta gent que havia de sortir del conflicte. Malauradament, les circumstàncies que van fer néixer aquella declaració formal, la declaració del Dia dels Arxius, malauradament no han canviat massa al planeta Terra. Em sembla que actualment hi ha uns 28 conflictes oberts i declarats, del que se'n parla més el conflicte d'Ucraïna, doncs, com vostès saben, però la realitat és que, en essència, allò que va néixer com una declaració perquè no, la cosa no repetís més, doncs, malauradament, com que som humans i sempre ens superem amb la mateixa vida, doncs aquí ho repetim. En qualsevol cas, nosaltres avui ens hem congregat per, d'alguna manera, celebrar el Dia Internacional dels Arxius i aquest any ho fem doncs, de la manera que estem fent per congregar-nos més o menys periòdicament, amb aquest cicle de conferències sobre el ferrocarril. Jo diria que en cloure el cicle de conferències haurem tocat gairebé tots els pals possibles del ferrocarril. Ja que n'hi ha, jo no hauria dit mai que hi hagués tanta que el ferrocarril fos una realitat tan polièdrica com per quasi cada setmana parlar de temes sempre tan diferents, tan complementaris els uns als altres, i sobretot de conèixer un repertori, un ventall d'especialistes que ens parlen i que ens obren i que ens fan llum en relació doncs, a temes concrets. Avui, aquesta xerrada que fem avui, la fem sobretot per indicació de la directora del Museu del Ferrocarril de Vilanova, que va insistir molt en que organitzéssim aquesta xerrada. Nosaltres ens vam posar en contacte amb el ponent, que no el presento perquè el presentarà el Xavier Nubiola, que el coneix millor que jo, però el que sí que vull fer és regraciar tant la directora del Museu de Vilanova, del Museu del Ferrocarril de Catalunya, a Vilanova, més concretament, i el ponent, doncs, també doncs, agrair a vosaltres doncs, que hagueu tingut a bé de venir a passar aquesta tarda amb nosaltres i estic convençut que aprendrem moltes coses. Moltes gràcies, Jordi, com vulguis. Gràcies. Per mi és un honor presentar en Jordi Ferragustí, i és conegut a la nostra ciutat amb motiu dels aniversaris del tren de Mataró per les seves conferències sobre el ferrocarril, a la literatura, al cinema i a les arts plàstiques. I a més, som companys de viatge amb la nostra afició pels trens. És enginyer i escriptor. El recomano el seu blog Arte i Ferrocarril. Ha publicat nombroses novel·les, moltes premiades, que no detallaré per no estendre'n massa. Col·labora a la revista ferroviària Via Libre a la secció Artes. Com a divulgador aficionat als ferrocarrils, que és el que ens interessa, és de destacar l'assaig il·lustrat Erotismo y Ferrocarril, publicat el 2015 i que ja ha esdevingut un clàssic, on explica la fascinació que generen els trens fins a l'extrem de ser considerats sexis. És així, el recomano. Jo el tinc a la tauleta de nit, així. Més recentment, ha publicat El ferrocarril en les arts de la literatura catalanes, que penso que és amb el que es basa la xerrada d'avui. Un llibre patrocinat per l'Institut d'Estudis Catalans i el Museu del Ferrocarril de Catalunya, que ha donat lloc a una exposició inaugurada al propi Museu de Vilanova, amb vocació de ser itinerant, com són els trens, tot esperant que arribi a Mataró. Ara, amb vostès, Jordi Ferragustí i la seva ponència titulada El ferrocarril en les arts i la literatura catalanes. Un aplaudiment de benvingudes. Wow.
Gràcies, Xavier. Doncs sí, el llibre s'ha publicat perquè resulta que tant l'Institut d'Estudis Catalans com el Museu del Ferrocarril de Vilanova estan segurs i estan convençuts de que el ferrocarril és la manifestació més singular de la tecnociència per diferents motius. Perquè està configurat per la participació de totes les tecnologies. Aquí veiem dos quadres que representen la participació de l'enginyeria mecànica o de l'enginyeria elèctrica. A més, és un sistema tecnològic que s'estén damunt del territori. Algú podria dir, home, la xarxa elèctrica també s'estén en el territori, la fibra òptica també s'estén en el territori. Però el ferrocarril, en estendre's damunt del territori, és el que fa és canviar el paisatge i configurar un nou tipus de geografia. I, per tant, és molt més influent en el paisatge humà que no pas altres tecnologies. A més, ha tingut un impacte social extraordinari. Penseu i pensem que abans que s'inventés el ferrocarril, a no ser que tu fossis militar o estiguessis embarcat, que fossis marino, la població amb la seva vida no s'anava més enllà de 30 km a la rodona d'on vivia. En canvi, el ferrocarril, que va ser pensat per transportar mercaderies, permetia a la gent bellugar-se, emigrar, sortir a l'aventura, etc. Abans de la Primera Guerra Mundial hi havia una autèntica jet set a Europa que es movia amunt i avall de gran hotel a gran hotel amb trens de luxe amb el somni de tenir una Europa que, malauradament, aquest somni, la Primera Guerra Mundial i no com la Segona, el va acabar trencant. La immigració no s'entendria sense el ferrocarril i, en termes de condició femenina, el ferrocarril és un exemple d'un fet extraordinari. I és que tant durant la Primera Guerra Mundial com especialment en la Segona, els ferroviaris se'n van al front i qui conduïa els ferrocarrils, qui estava fent de cap d'estació, qui feia la senyalització, eren dones. Quan es va acabar la guerra, les van enviar cap a la cuina altra vegada i els homes van tornar al ferrocarril. Aquest impacte social, aquest impacte geogràfic, ha fet que totes les arts s'hi hagin dedicat. Trobar pintura sobre alta tensió, doncs alguna cosa trobaríem, però costa, no? Però, en canvi, novel·les de tema ferroviari, pintura, en totes les pintures, l'oriental i l'occidental, la fotografia, el cartellisme, el cinema, el còmic, la música de tema ferroviari, és un tema extraordinari que en aquest país està molt, molt, molt per investigar encara. I de manera que no ens ha d'estranyar que el ferrocarril sigui un objecte de culte. Per això avui som tanta gent aquí, perquè és un objecte de culte. Ho és perquè hi ha trens preservats que circulen i ho és perquè unes de les joguines mítiques són precisament els trens. I aquí tenim un exemple de Joaquim Torres García, el gran pintor d'origen uruguaià noucentista, que va fer tota una sèrie de joguines d'aquest tipus. Hi ha col·leccionistes de tot, de material ferroviari, no? De bitllets, de gorres, de cinturons, de peces, de trossos, de màquina, etc. Hi ha el tema del que aquests són la República Banda, els de les maquetes que fan córrer els trens en miniatura, i l'última imatge que teniu és els simuladors de trens per ordinador, que no sé si algú de vosaltres hi és aficionat, ja ho soc molt, i és una cosa extraordinària, perquè pots posar-te en la posició d'un mecànic, d'un conductor de tren, amb unes inèrcies i una física que és realment extraordinària avui en dia. El que no s'havia fet a la nostra cultura, per dir-ho així, sí que s'ha fet amb d'altres, és recollir sistemàticament la presència del ferrocarril en les arts. Sí que la Fundació dels Ferrocarrils Espanyols té publicades coses molt interessants. Un llibre sobre música, un sobre pintura, un sobre literatura, un sobre poesia. Hi ha altres cultures, com l'anglesa, la belga, també molt, la francesa, hi ha hagut aquests estudis de compilar-ho tot globalment. I això a mi em va semblar que hi havia un forat i va arribar un moment que em vaig trobar que tota la vida col·leccionant trossos de novel·les, imatges de quadres, pel·lícules, còmics, etc., doncs la cosa donava de si per un cop jubilat posar-me a sistematitzar. El llibre té aquests apartats. És un llibre que no l'he escrit, que l'he perpetrat, perquè és un llibre gruixut així, impossible de llegir-lo d'una tirada, és d'aquests llibres que dius, mira, avui llegirem la part del paisatge, avui llegiré la part del tren dels infants, demà llegiré la pintura modernista, per exemple. Aleshores, aquest llibre no és estrictament cronològic, sinó que és temàtic.
Es parla primer de com l'art català ha rebut el ferrocarril a Catalunya, quins canvis això ha provocat a la vida quotidiana i, per tant, com la literatura ho ha recollit. Parla dels paisatges que ha canviat, que no és només el geogràfic, com us deia, sinó també els paisatges urbans, els industrials, etc. Tot un capítol dedicat al personal ferroviari, un altre dedicat al ferrocarril com a espai de plaer i aventura, el ferrocarril com a objecte de culte i una part final més literària sobre el tren com a metàfora. Si comencem pel principi, doncs efectivament, en el moment de la recepció, la primera literatura que va reflectir l'arribada del ferrocarril va ser la literatura popular. Han de passar uns quants anys perquè els novel·listes vegin l'importància del tren i ens escriguin novel·les amb trens. Però els ventalls i les auques de seguida ho van recollir. Jo vull aprofitar la brillantesa per dir que en aquest llibre l'he fet perquè he anat col·leccionant coses, però l'he fet també perquè hi ha hagut multitud d'aficionats que m'han facilitat el material que ells tenien a casa. I en aquest sentit jo vull destacar especialment el Xavier, que és un home generosíssim i que m'ha facilitat moltíssim material que ell tenia col·leccionat per poder-lo posar a la llibre. Gràcies, Xavier, per la teva generositat. Bé, doncs, trobem aquestes dècimes, que hi ha 50.000 versions i que no les citaré perquè ho sé de memòria, allà de dinar a Barcelona i sopar a Mataró, bla, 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 tot això és molt conegut. A Vilanova i a Valls van fer autèntics festivals poètics amb la participació dels millors poetes del moment. I un fenomen que es va donar és que en aquell moment, com ja sabeu, hi havia una rivalitat tremenda entre liberals i conservadors. Els liberals deien el ferrocarril com una metàfora del progrés, com una possibilitat d'agermanar la raça humana, de bonificar el treball, d'unir pobles i cultures, mentre que els conservadors veien el ferrocarril com el que porta el pecat, el que fa que la gent se'n pugui anar a porall i fer coses que no ha d'anar a fer porall, que això porta la perdició, que els joves es corromperan, etc. Llavors, la Dolors Montserdà, que és una poeta extraordinària i que jo, i novel·lista, que jo recomano molt, va fer un poema, que dels 60 poemes que hi ha en aquesta publicació, que és la que dieu al mig de la imatge, que és de l'any 85, va ser un poema que a mi em té encandilat, perquè aconsegueix explicar-nos només en dues estrofes que el ferrocarril transforma el paisatge, que uneix cultures, que és innovador, i a més fa una artimanya en els versos finals, ara ho veureu, per intentar conciliar la mirada crítica dels conservadors amb la mirada entusiasta dels liberals. I el poema diu així: gegant que entre fèrrees masses penetres dins dels teus mons i unint escampades races el màgic poder enllaces les més llunyanes regions, al trobar-me entre presència s'aixeca el cel d'esguarmeu, puig d'escou en ta potència, lo foc de la intel·ligència, encès per la mà de Déu. Extraordinari. Posa tot en quatre versos, no? Un altre fenomen que he descobert és que en molts pobles, on en el moment que arribava el tren, sempre hi havia un escriptor local que feia una comèdia i el grup aficionat de teatre local el representava. N'he trobat per la zona del Penedès i del Garraf, n'he trobat per aquí al Maresme, i normalment són obres de teatre escrites a mà, com aquesta que veieu, que no s'arriben ni a imprimir, que representen, en fan una o dues funcions, es guarden i, si tens sort, doncs les trobes en l'arxiu municipal i les pots recuperar. Però clar, aquest entusiasme inicial amb el ferrocarril també va tenir la seva part, diguem, negativa. Abans que hi hagués bons sistemes de seguretat en el món ferroviari, hi havia accidents i també hi havia gent que s'oposava al ferrocarril. Aquí teniu dos exemples. El de l'esquerra són uns pamfletos anònims que van aparèixer a Barcelona quan es va fer l'arras del carrer de Bo, que comunicava la xarxa nord amb la xarxa sud de la ciutat, que deia coses com aquestes: ai, mares que teniu fills, no els porteu a passejar, perquè al passeig de Gràcia un carril hi passarà. Vigileu les criatures, no les traieu a esvergir, que el carril que res d'atura us les portarà a morir. I al final té una cosa política, diu: pobres mares, doneu gràcies als passats regidors, perquè havien autoritzat la rasa, clar. I digueu als vostres homes que no els hi donin pas al vot. O sigui que, evidentment, hi havia una intencionalitat política en aquest tipus de publicacions. I a la dreta teniu un exemple del tipus d'humor negre que es feia a les revistes. Això és aquest, si mal no recordo, jo deu ser de l'Esquella de la Torratxa,
I aquí, arran de que va haver un dels molts accidents importants que hi va haver al segle XIX, aquí el jutge pregunta a aquest pastor que representa que és un testimoni de l'accident i li diu: "Ha estat horrible, senyor jutge. Ha de comptar que els que no eren morts tenien els braços i les cames fracturades." Bé, aquest tipus d'humor negre, si ara ho publiquessin quan hi ha un accident de tren, segurament el dibuixant aniria a parar al jutge directe, no? En aquesta època les coses es veien d'una manera. Us deia, ha de passar un temps perquè els pintors s'interessin pel tema ferroviari, i aquí a Catalunya tenim una cosa extraordinària, que és aquest quadre del Tomàs Padró, que és de la primera estació de França, i aquí el que vol significar, aquest quadre s'hi podria passar mitja hora, estudiant personatge per personatge. Però aquí el que ens explica és que classes socials que fins aquell moment havien estat separades i que només viatjaven juntes amb vapors, amb vaixells, i encara molt separats, es trobaven a les estacions i es trobaven i circulaven junts, i a més hi havia una diversitat enorme d'activitat a les estacions. Curiosament, hi ha un quadre de la mateixa època d'un pintor britànic que se'n van fer multitud de còpies, de reproduccions, etc. I aquest dorm al Sant dels Justos del Museu del Prado, però és una peça d'un valor extraordinari. Dèiem, el tren es constitueix, doncs, en un nou espai de relació social, i aleshores arriba un moment que els ciutadans pugen al tren, però quan pugen al tren no hem de pensar en els trens actuals, que tenen un passadís longitudinal i tu et pots canviar de seient quan vulguis. Tu entraves i com els compartiments eren aïllats, amb els personatges que et tocava entrar en aquell compartiment havies de viatjar fins a la propera estació. Si era un de proximitat, o sigui, no parava fins a Lleida, doncs tenies uns quantes hores, no? I això és el que intenta representar aquí el Bartomeu Gili, que és un dibuixant català que va triomfar a Amèrica, de fet. A la imatge del mig teniu un altre exemple de teatre exclusivament de tema ferroviari, que simplement consisteix en crear un compartiment d'un cotxe de tren, posa els personatges a dintre, que són un pare que va amb una filla, que viatgen de Tarragona a Barcelona, també hi va el farmacèutic i el fill, el farmacèutic és el pretendent de la filla, però no els deixen casar perquè un és pobre i l'altre és ric, i a més hi ha un personatge misteriós que ve de Londres, i tota la trama consisteix en que van canviant de seient els personatges i per tant estan establint diàlegs, al final es resol la cosa feliçment, els deu una herència i els deixen casar. I Narcís Oller, el nostre gran novel·lista Narcís Oller, a la novel·la Pilar Prim, que possiblement molts hagin llegit, recordareu que el primer capítol és absolutament ferroviari. És la història del protagonista, del de Berga, que va buscar el tren, veu que en aquell moment treuen un cartell de només dones en un dels compartiments, i mira, ja està, pujo. A darrere hi entra la Pilar Prim amb els fills i comencen a flirtejar a través del mirall, i aquí arrenca tota la història de la Pilar Prim amb el de Berga i la indústria i totes les coses. Aquí és on hi ha la derivada que ha destacat el Xavier, és a dir, si tu tens un compartiment de tren tancat que surt de Barcelona i no para fins a Mataró, perquè és un semidirecte d'aquests que hi havia abans, doncs una parella, què és el que intenta fer? Poder pujar en un compartiment i que no hi pugi ningú més, perquè té garantida la intimitat i un espai anònim des de Barcelona fins a Mataró. I tota la literatura europea n'està plena i carregada d'històries, de poemes, de contes satírics, de dibuixos que celebren aquesta situació, diguem-ne, de vincle entre el ferrocarril i la notícia. A més del paisatge social, ho deia al principi, el ferrocarril canvia el paisatge geogràfic, i a mi m'agradaria entretenir-me un moment en aquest quadre del Ramon Casas, que és al Museu de Sitges, si me'n recordo. No, perdoneu, aquest em sembla que és a la col·lecció del Banc d'Espanya. Això és el títol del quadre és Camí Antic de Vilanova o Carretera de Sitges. Però a mi m'agrada interpretar-lo com un quadre d'enginyeria de camins, canals i ports. Perquè el que ens ve a dir el cas és que ell s'adona, mireu-vos quina visió té, que tradicionalment els camins s'havien adaptat al paisatge. És a dir, si el paisatge feia ondulacions, les carreteres feien ondulacions. Però el ferrocarril no. El ferrocarril no s'adapta al paisatge. El que fa és transformar el paisatge, transformar el terreny perquè s'adapti a les seves necessitats. Afinant diríem que són necessitats de pendent, per motius de fricció, etc.
I aquest tema, el de comparar el camí tradicional amb el camí del camí de ferro, que és el ferrocarril, doncs és un tema que ha continuat. El quadre petit de la dreta és del Joan Vila, un pintor de Sant Cugat, que aquí ens ha pintat la via del tren a Bellaterra, i és el mateix tema. A la dreta el camí que puja suaument, a l'esquerra la via dels catalans que travessa a través del territori. Fins i tot pintors com el Modest Urgell, que si algú recorda d'aquests pintors absolutament classicons que van treballar al tombant de segle, que només pintaven esglésies, ermites i pagesos i alguna restó de tant en tant, se'n dona de la importància del ferrocarril i fa un quadre com el que havia a l'esquerra. En té un mes, també, sobre tres. No? I els seus clients, que eren de la burgesia de Barcelona i de Tarragona, vas pintant un tren, i llavors que el paisatge nostre ja no és el que tot, ha canviat, ja és un altre, perquè ara hi ha trens. No? Aquesta idea de pintar la transformació del paisatge pels trens, hi ha un cas singularíssim, que és el que veieu a la dreta, que és el del Carles Serrat. El Carles Serrat és un professor de filosofia d'un institut del Vallès, aquarel·lista, que en un moment determinat en el Vallès hi rompen les obres de l'AVE. I l'home, quan plega de l'institut, se'n va cada dia amb la seva maleta de pintar i se'n va pintar aquarel·les de les obres. Acaba fent-se amics dels enginyers de camins que estan allà treballant, que li donen unes epis perquè es protegeixi, una armilla reflectant, unes ulleres, un casc perquè es pugui posar per les hores, va fer una sèrie en el seu moment d'unes 40 aquarel·les extraordinàries, que les trobeu en el seu blog. I ara, precisament, la Fundació dels Ferrocarrils li ha encarregat que completi una altra sèrie d'aquarel·les sobre l'obra ja acabada, i segurament és l'única col·lecció completa, que serà de 60-70 peces pictòriques sobre les infraestructures ferroviàries, que és una cosa extraordinària. També el ferrocarril canvia, a més del paisatge social i el paisatge geogràfic, el paisatge urbà. En el quadre de l'esquerra, paisatge de Tàrrega, del Francesc Marçà, que és el gran pintor d'aquella comarca, ens explica que les places de les estacions són la nova centralitat de les ciutats, perquè allà és on es troba tota la vida comercial, els cotxes de línia cap als pobles, les diligències, les caravanes, tot el moviment de mercaderies, etc. El Rafael Estrany, amb aquest quadre de l'estació de França, ens dona aquesta idea de les estacions com unes catedrals modernes, i no només per l'arquitectura, sinó perquè a dins seu acullen a la població, que hi està de pas, que la gent que es coneix i no es coneix sempre creuen, etc. I després, l'altre gran poeta, que també us sonarà segur, que és el Joan Margarit, jo li tinc comptat, a l'obra completa del Joan Margarit, crec que hi ha una trentena llarga de poemes de tema ferroviari, o sigui, el tema li agradava. Bueno, clar, era catedràtic d'estructures, per tant, no t'estranyen. I té un text preciós, el Joan Margarit, que diu: "L'arquitectura de ferro de les estacions de ferrocarril de finals del segle XIX em sembla magnífica. Poques vegades s'han construït edificis tan vells i tan en harmonia amb la seva utilització i amb els objectes que s'han de posar-hi o moure's en el seu interior. M'emociona l'espai que, sent molt gran, no dona mai la sensació d'un observatori, i també el brodat de les voltes de ferro que respon a una lògica com la de les formes geomètriques més nítides de la naturalesa. I m'emociona el contrast entre el racionalisme de l'exactitud amb què funcionen els trens, metàl·lics com les vies, com el mateix edifici, i l'aureola de prestigi romàntic del viatge." Que no es pot explicar millor la bellesa de les estructures de les estacions. Dins del paisatge urbà, un element significatiu és el tramvia, perquè en èpoques més allunyades era l'únic vehicle que connectava les barriades perifèriques, i els ciutadans l'utilitzaven, el disfrutaven i el païen. El Torres Garcia, sempre que pinta un quadre d'una ciutat i posa un tramvia, perquè som a la ciutat. Fins i tot el Josep Carner, que permetreu dir que era tant de lletres, no? Josep Carner, doncs no, té unes històries ambientades amb viatgers de tramvia, que van al tramvia i que es fixen els uns amb els altres, o amb una senyora que ha pujat, etc. I després, ja tocant més el realisme social, fotògrafs importants com el Xavier Miserachs, déu-n'hi-do els tramvies, que també el cas d'Esgalobarles ha fet molts tramvies, però i l'altre, el Roca, també ha fet molts tramvies. Però aquí el Miserachs ens explica això, no?
aquí, en les variades perifèriques de l'àrea metropolitana de Barcelona, el tramvia feia aquesta funció social imprescindible. I a sota terra també tenim trens, a les grans ciutats, que és el metro, que és com si diguéssim la sang oculta que va per sota les venes de la ciutat, i de la mateixa manera que sense la sang no viuríem, la ciutat sense el metro no viuria. Barcelona es col·lapsaria, però si pensem en ciutats com Tòquio o com Nova York, aleshores ja ho tenim claríssim de la importància del tramvia. El Ramon Solsona, el novel·lista, té una novel·la sencera que es diu Línia Blava, que és una història que cada capítol és una estació de les de la línia, i són personatges que entren, surten, que es coneixen, que alguns es coneixen de vista, d'altres han tingut històries antigues i no fan veure que no es coneixen, però està molt, molt ben lligat. No? El Joaquim Carbó, que tot i tenir 90 i escaig d'anys, ens ha sorprès a tota l'afició ferroviària amb aquest llibre que es diu Histèries del metro, que són uns 10 o 11 relats ambientats tots en el metro, que són extraordinaris, perquè n'hi ha de novel·la negra, n'hi ha de por, n'hi ha d'humor, n'hi ha d'eròtics, n'hi ha de reflexió social, de reflexió cultural, etc. I per parlar dels aspectes més foscos del metro, aquí tenim un del Gregori Iglesias Mayo, que és un pintor de Lleida, que aquests pintors que van una mica de maleïts, doncs, l'època que va estar a París, alguna vegada va haver de dormir al metro, i aquí ens presenta l'escala del metro de París, com donant entenent que és un lloc que té una ambivalència, no? Un punt de misteri. I si pensem en el metro com a refugi antiaeri durant les guerres, doncs, encara més té aquest punt més tètric. No? Un altre dels paisatges que ha modificat el ferrocarril és l'industrial. No oblidem que el ferrocarril per ell mateix ja és una indústria, i això és el que el Manuel de Novar a l'any 22 pinta quan parla del centre ferroviari de Sant Andreu. El Toni Tossell, una pintura del 57, ens parla de la unió entre ports i ferrocarrils, que és un altre tema que no ens l'acabaríem, perquè els primers trens acostumen a tot arreu a connectar-se amb els ports. I finalment, el Josep Segú, a l'any 11, amb aquesta pintura hiperrealista, això és una pintura, no és una fotografia, hiperrealista, ens està parlant de la intermodalitat ja directament. És curiós veure com els pintors en cada època han anat reflectint la funció tècnica i social que feia el ferrocarril. El personal ferroviari és un altre tema que, si us ve de gust, hi dediquem una sessió sencera l'any que ve, si voleu, però aquest no ens l'acabaria. Només per dir que hi ha un llibre extraordinari en la literatura catalana, que és Ocells de Gàbia, que és aquest que veiem a l'esquerra, d'un tal Eduard Coca, que era un dibuixant i un comediant de primers de segle XX, que va treballar a Nord, fent d'interventor i fent algunes feines més ferroviàries, fins que va poder viure d'escriure, i aleshores va fer un llibre, Venjança de la companyia, tremendo, no? Que explica totes les misèries de com la companyia tractava bé els viatgers de primera i maltractava els de tercera, i com el personal ferroviari era explotat, i les condicions de treball, etc. I està molt bé. I és curiós que al final de tot el llibre, després de carregar-se tothom, salva a l'Eduard Maristany. I en canvi aquest sí que el salvo, perquè és l'home que té una visió de futur, i ojalà totes les companyies, tant MZA com Nord, fessin el que diu ell en el món del ferrocarril. És extraordinari. Bueno, aquí hi ha alguns exemples. De la revista El Patufet, doncs, un acudit amb un guardabarreres que diu: ja ho veig, tinc cadena per tota la vida, i si vado i passa alguna desgràcia, cadena perpètua. Per significar que personal ferroviari que tenia uns sous molt minsos, tenia unes responsabilitats i penals molt elevades. No? I de nou, en el terreny del realisme social, el Francesc Esteve, que és un fotògraf d'una nissaga de fotògrafs que han treballat per MZA Nord i després per Renfe, doncs aquí de l'any 57 aquest guardabarreres i guardagulles, per significar que fa la doble feina, i pel calçat i pel vestit, doncs ja veiem com és. No? Si parlem de maquinistes, ja és una cosa bastant més florida, no? El Ramon Casas, el pint d'aquesta manera que el veieu a l'esquerra, va fer unes rajoletes que imitaven les rajoletes tradicionals d'oficis, i aquí va posar el mateix. I després us recomano absolutament que busqueu, perquè és una preciositat, l'Ignasi Iglesias, el dramaturg, no? Va fer una novel·leta que es deia
el vent carrilaire, que és una història extraordinària. Això ja ve que identifica molt aquesta passió dels ferroviaris, que no saben mai jubilar-se del tot i que són ferroviaris tota la vida. No ho volia dir a ningú. És la història d'un ferroviari maquinista que arriba un moment que als 60 i pico d'anys el jubilen amb pensió i a més ell té un raconet perquè ha pogut viure bé. Faig un parèntesis. Durant el segle XIX, casar-se amb un ferroviari o amb un miner era el que volia qualsevol dona casadera, perquè era un sou segur i un cert prestigi social. No? Doncs, bueno, aquest es jubila, diu que era fantàstic perquè ara amb la dona cultivarem l'hortet, estarem la barna bé al poble, aniré a la taverna a fer tertúlia amb els amics, però noi, cada dia quan es desperta al matí té l'impuls irresistible d'anar-se'n fins al dipòsit a mirar que el que l'ha succeït greixi bé la seva antiga locomotora, s'engupi, etc. Fins que arriba un moment que la locomotora s'esgota, fatiga de materials, i aleshores l'envien a desballestar. I el dia que desballesten a la locomotora, què passa? Doncs ho haureu de llegir. La filla de la Déu la poso perquè la Núria Esponellà, que és una escriptora de les Terres Gironines, és potser l'única novel·la que he trobat en català en què el protagonista sigui un enginyer. En aquest cas és un enginyer que ha fet, que ha estat treballant a les obres del cremallera de Núria. La novel·la, de fet, al fons de la novel·la va per altres temes de guerra i de postguerra, però és molt interessant el personatge de l'enginyer aquest, que diu, posa en veu de l'enginyer una mirada no estrictament tècnica per part de l'enginyer, sinó que ve a dir que hi ha molts enginyers que tenen una sensibilitat per l'obra d'enginyeria que estan fent. I en paraules de l'enginyer diu, a final de la primavera el viaducte ja estava completament vestit. Recordo que el vaig seguir a peu, l'havia vist créixer a mesura que passaven els dies, però en contemplar aquella construcció espectacular, totalment acabada, vaig sentir un calfred a l'esquena. Encara l'admiro. Fixa't en les columnes dels arcs que marquen la verticalitat del conjunt, interromputs pel pla horitzontal de les vies. Continuo pensant que són un ideal arquitectònic de funcionalisme i racionalitat. Sóc un home pràctic. Opino que les formes segueixen la funció, però l'art i l'enginyeria poden anar units i ser bonics sense necessitat d'adornar-los de manera superior. La bellesa de les línies. Vaig molt de pressa perquè tenim molt temps limitat. El gran espai següent seria el del ferrocarril com a espai de plaer. Un pintor català afincat a França, que és el Joan Sala, l'any 1893 pintava quadres com aquests de trens de plaisir, que és el nom que donen els francesos als trens, diguem-ne, especials per motiu d'una festa o d'un festival, un tren especial d'aquest tipus, un charter d'aquest tipus, se li diu en tren de plaisir. No? El Joan Maragall, poeta, bàsicament poeta, però també té un text, narratiu, i en aquest cas, en els escrits en prosa, n'hi ha un que a mi em sembla d'una actualitat tremenda. I diu ell, i ho diu a l'any 1905, diu, jo no sé com teniu cor de girar-vos d'esquena a la finestra i posar-vos a llegir, o a dormir, o a parlar de política, ara diria bo, o estar molt mòbil, mentre darrere vostra va desfilant tota la riquesa del món, i de quina manera. Té un encís l'anar pel carril, que no és pas el mateix d'anar pel món a peu o en carruatge que no corri tant. És una altra mena de goig més espiritual, diguem-ho així. Tot passa més de pressa, més acossetat, i la visió n'és tan més ideal quan més pugui ser. És el regal del món, l'anar en carril. Jo no sé com tenim cor de girar-nos d'esquena a la finestra. I aquesta idea de que el viatge en tren és un moment especialment afortunat, ho veiem recollit amb molta pintura, de totes les èpoques. El Santiago Rusiñol també va escriure sobre aquest espai fora del temps i de l'espai habitual que et dona el viatge en tren, però també de Josep Carner, també el Josep Pla. El Quadernís explica els seus viatges en tren, des de Barcelona cap a la Fugell, etc. I l'Olga Xirinacs, curiosament, també té un llibre que va passar sense pena de memòria extraordinària, que l'Olga Xirinacs és una boja dels talls, i ho havia de dir, però també té un llibre extraordinari sobre el viatge en tren i les fantasies d'anar en tren, etc. Aleshores, aquí veieu a l'esquerra un quadre del Francesc Tudó que intenta captar
com quan anem en tren, el paisatge que veiem al costat es converteix tot en línies horitzontals. L'Àlex Prunés, pintor, això de la possibilitat de que en el tren tens un temps per llegir que no te'l prendrà mai menys i que millor que tot el dia t'ocupes de les criatures, de la feina, de la casa, però tens mitja hora per anar a la feina a treballar i aquella mitja hora de lectura és la més deliciosa del dia. No? O bé el Raimon Moreno, que en una fotografia en aquest cas, perquè ja veieu que és un tema simètric, doncs és aquesta possibilitat de mirar el mar des del tren i que et serveix per estar pensant sobre tu mateix, no? Aquesta possibilitat que dona el viatge en tren de fer introspecció, etc. El tren acaba sent una atracció per ell mateix. I això ho veiem molt en el cartellisme, o aquest tema em dóna peu a parlar del cartellisme, que a Catalunya tenim un cartellisme de tema ferroviari extraordinari. I de fet no està sistematitzat ni està recollit enlloc. Afortunadament, Ferrocarrils de la Generalitat ha anat salvant tot el que ha pogut del seu patrimoni, però és un tema que per estudiar encara. No? De fet, de bon principi, a la que el Ferrocarrils d'Altres Pendientes va posar la cremallera de Montserrat, va tirar del Castellucho per fer uns pòsters, que estem parlant del 1892, que a l'època eren absolutament innovadors. Però és que si mirem els cartells del Josep Morell per Ferrocarrils, en aquest cas pel tren de Núria de l'any 30, això és un art déco extraordinari i només tenim temps de posar-ne un, però si poséssim més, volia que tenim una riquesa enorme en aquest sentit. El Josep Amat, en aquest oli de l'esquerra, ens ve a dir que de l'aventura d'anar a Montserrat, l'atracció primera és evidentment la cremallera, que per si sol ja és un espectacle. Els germans Buscardó, que són pintors d'aquests que venen el mateix tema 100 vegades a 100 turistes, perdó de l'expressió, doncs han pintat enorme quantitat d'imatges com aquesta, no? el tramvia blau combinat amb el funicular, com ho veieu aquí, etc., perquè són vehicles ferroviaris que per ells mateixos són una atracció. I aquesta idea de que el comboi, el cotxe, el vagó, la locomotora per si mateixos tenen una bellesa intrínseca, això ha acabat arribant a molts pintors. El Francesc Todó, altra vegada, a l'època més mecanicista que va tenir, feia locomotores falses com aquestes que havia a l'esquerra, però que és una recreació, una fascinació de la persona que no acaba d'entendre l'enginyeria que hi ha a la locomotora, però que sí li agrada la bellesa estètica que tenen les valves, les rodes, les bieles, les manovelles, etc. O pintores com la Griselda Fernández, que diu que els trens més que màquines són la representació de símbols onírics d'una gran riquesa, i potser per aquest motiu el tren exerceix tanta atracció en l'inconscient de la gent i ha estat reproduït tantes vegades per tots els mitjans artístics. I ella es dedica a pintar locomotores i cotxes i vagons per la seva bellesa, amb independència de l'entorn en el qual estigui. Un capítol més. El ferrocarril com a propiciador de l'aventura vital. Us ho deia al principi, no? La immigració, anar a buscar un món millor, el fugir per cames perquè no t'enganxin, el buscar aventures amoroses, moltes vegades comencen al tren. Josep Maria Forn va fer en els anys 67 una pel·lícula que es deia La teva quemada, que la recomano absolutament, es troba, que és també realisme social, que ens explica en paral·lel el viatge d'una dona amb el sevillano des d'un poblet d'Andalusia fins a l'estació de França i després amb autobús fins a la Costa Brava, i en paral·lel la vida del seu marit, que està treballant en la construcció amb algun urbanístic de la Costa Brava i que té el contrast d'haver emigrat des d'Andalusia, trobar-se amb els turistes i els biquinis i la vida de la gent de l'Andalusia, etc. És interessantíssim. El tema del Estraperlo, que sense el ferrocarril possiblement l'Estraperlo no hagués tingut la magnitud que la tenia, aquí ho tenim presentat amb una il·lustració del Joan Pasqual Garriga, això està fet a l'any 50-60, i després d'aquest aspecte que us comentava abans, no? La idea aquesta del vincle entre l'erotisme i el ferrocarril. Aquí veiem alguns exemples. A l'esquerra és aquest, el coneixeu segur perquè és de per aquí, és una senyora que va a Barcelona a l'estació del tren de Mataró i diu, escolti, jo odio el tren. I l'altre, com ho pot odiar, si això és magnífic, és meravellós. Diu, sí, perquè el meu home cada cap de setmana se me'n va a Mataró. I home, allà hi ha moltes bones llagostes. Jo que diu, tinc bones llagostes, jo no ho sabia. Hi ha molt bones llagostes. Diu, sí, una llagosta de Mataró és el que deu tenir aquesta manera. Ja, és la broma.
aquesta que el tren permet marxar d'una aventura sense que et vegin. No? A la revista El Mando, a l'època que abans de la dictadura del Primo de Rivera hi va haver una llibertat notable en les revistes catalanes en temes eròtics, doncs, bueno, aquí tenim una parella que s'ha posat en un compartiment d'un cotxe per poder estar sols durant el viatge, etc. L'Isabel Coixet, amb una pel·lícula extraordinària com és El mapa dels sons de Tòquio, que alguns de vosaltres l'haureu vist, doncs també dedica especial atenció a aquest fetitxe que tenen els japonesos amb l'erotisme i el tren. O escriptors com el Jordi Valor, que té una història magnífica d'una parella que es troben en un tren i aleshores juguen a fer veure que són amants perquè la resta del vagó s'escandalitzi i quan arriben a Barcelona doncs cadascú pel seu compte i ja està. Va, està molt bé. I deia, tant és així doncs, que el tren s'ha convertit en un objecte de culte. I això el que es nota és, si reflexionem una mica sobre l'obra pictòrica sobre trens. Clar, no hem vist suficient pintura com per deduir-ho directament, però una cosa que us hauria de demostrar-vos és que no hi ha pintura ferroviària. És a dir, els pintors del paisatgisme català tipus Urgell pintaven els trens dintre del paisatgisme català tipus Urgell, els pintors avantguardistes pintaven trens avantguardistes, els neorealistes pinten trens neorealistes, els impressionistes pinten trens impressionistes. Cada època, i pintors que han tingut diverses èpoques en la seva vida, han canviat la manera de representar el ferrocarril. Però hi ha un nínxol de mercat tan important amb el ferrocarril que tenim pintors com aquests. El de l'esquerra és un del Ceferino Oliver, de Reus, que és un home que és molt curiós. Tu busques per internet l'obra del Ceferino Oliver, i si trobes un paisatge, una església, etc., doncs per 60 euros pots tenir una, o per 10 euros pots tenir una aquarel·la del Ceferino Oliver. Ara, si vols una de ferroviària, menys de 300 o 400 euros no la trobaràs. No? O el cas de l'Enric Roca, un altre pintor realista de Barcelona que al final m'explicava ell mateix que viu de vendre aquarel·les de tramvies de Barcelona, però segueix pintant els nous no els pinta, aquests no tenen sortida, en canvi els antics sí que els pinta perquè els turistes els compren, els aficionats al tramvia també, el compren massivament. Aquest fet de que el tren acabi sent un objecte de culte ens porta a que en el terreny de la fotografia tinguem casos com aquest. El de l'esquerra és del Francesc Rivera, que és aquest que us deia abans que havia sigut, que havia treballat per Maqueta A i després per Renfe com a pintor, com a fotògraf d'empresa i, per tant, documentalista de les obres, de les reparacions, de la maquinària, dels canvis d'eixos, dels canvis de motor, etc. Però se'n va a l'abaixador del Passeig de Gràcia, veu aquest contrallum amb el tren i no pot evitar fer una foto que la veiem reproduïda de tot arreu, una foto magnífica. O el cas és de l'Obardes, que treballava per la MZA, avantguardista ell, perquè treballava als anys 30, doncs amb les fotos que feia com a documentació tècnica acaba fent composicions absolutament avantguardistes com la que veieu aquí. I aquesta extensió a ser objecte de culte, doncs en trobarem 50.000 exemples. Els exlibris, hi ha col·leccionistes d'exlibris de tema ferroviari a tota Europa i es fan trobades anuals d'exlibris ferroviaris, que és una fantasia, una paranoia extraordinària. El tema de la medallística, que aquí a Mataró en sabeu un rato llarg de medallística de trens. El còmic també, hi ha autors catalans que normalment han treballat a l'estranger, perquè els còmics de Bèlgica i a França doncs, es paguen molt més. I després, coses com aquesta de baix a l'esquerra, això és una etapa d'una caça divertent. El dibuix és de l'Eduard, de Lluís Bargalló. Es paguen fortunes per una caixa d'Ivertren en bones condicions, buida, per la imatge del Bargalló que feia aquests dibuixos extraordinaris amb el material ferroviari. I aquest ser objecte de culte acaba convertint-se en que és un objecte carregadíssim de nostàlgia. No? A mi personalment els trens que més m'agraden i em fascinen són els trens elèctrics. Jo quan vaig a Vilanova o vaig a Galícies, vaig a visitar les cocodrils i els hi faig una referència, després em diu les 7.000 i els hi faig una referència. Però bueno, la màquina de bord és la que sembla que aglutina tot el ple de l'atenció. No? Per què? Perquè està recoberta de nostàlgia. I aquí m'agradaria destacar una escriptora que és l'Aurora Bertrana, que també us deu sonar,
que aquesta dona, mentre no trobem una altra cosa, jo diria que és la primera escriptora catalana, i periodista, poc, però també periodista, que és la primera que als anys 60, quan comença a desaparèixer els carrilets de l'Empordà, el de Banyoles, el de Bot, el Palamós, etc., escriu en una revista que hi havia a l'època que es deia Telestel, per algú no recordarà, escriu: aquests temps desapareixen perquè no pot ser d'una altra manera, diu ella, perquè ni empresarialment, ni tecnològicament, ni mediambientalment, perquè la paraula no existia, però es queixa de les fumeres que fan i de com acaben cremant els camps del voltant perquè salten les espurnes de la caldera, etc. Diu, d'acord que això ha de desaparèixer i més val que desaparegui, però sapiguem que quan desaparegui, desapareixerà part de la cultura i del patrimoni cultural català. I ens és la primera persona que entén aquest vincle entre els ferrocarrils i el patrimoni. Després, aquest és un tema ja que s'ha treballat molt més. En la imatge del mig veieu una representació del Feliuet, però ja feta molt més enllà de la desaparició del tren, i per tant és una pintura de pura nostàlgia. O per exemple, quan ja ha desaparegut també el carrilet, doncs el Vilar de Sau, príncep de la tenora, que li deien, doncs escrivia sardanes sobre el carrilet, imitant el to del pit, etc. Pura nostàlgia. Però és una nostàlgia que fins i tot arriba a sentir nostàlgia per espais ferroviaris que no han arribat a existir en la realitat. I aquest és un. Això és una obra de l'Arnau Alemany, un gravador català extraordinari, però que on ha triomfat més ha estat als Estats Units, que pinta coses com aquesta. És a dir, és un paisatge fantasiós, absolutament fantasiós. Els ferrocarrils, òbviament, són britànics, però coneixeu aquí una Dèltic i una classe 20, etc. Però clar, això és un paisatge que aquest quadre és nostàlgic, és nostàlgic d'allò que ens hem construït de la nostra ment enyorant el tren o al voltant de la nostra afició al tren. Un tren que sempre ha tingut aquesta funció de metàfora. Aquí veiem aquesta façana, la reconeixeu, això és ara és l'Hotel Mandarín, això havia estat la seu del Banc Hispanoamericano al Passeig de Gràcia, que la va fer el Frederic Marès, i que hi posa per demostrar, per fer una metàfora de la solidesa del banc, doncs que té accions ferroviàries, de vidrieres i després un avió per allà, no? Però el tren és al mig. Però és que si us en aneu a la plaça Catalunya, a la botiga que abans era el Banc de Bilbao, que ara, allò està tancat amb un cordill, però això és passeu, no us dirà res. A l'escala hi ha una pintura extraordinària del Ferrer, i a dalt de tot hi ha una màquina fantasiosa, però hi ha una màquina dísel extraordinària que marca la solidesa del Banc de Bilbao en aquell moment. L'altra metàfora que s'ha fet ser utilitzat pel ferrocarril és la metàfora social. En política s'ha fet servir moltíssim. A l'esquerra, aquest no té, és extraordinari, és de la revista La Flaca, que era una revista liberal i anticarlina, any 1870, del Tomàs Padró, és a dir, el mateix que havia pintat aquella estació de França en què explica la barreja social de l'estació, i veiem el general Prim que fa de maquinista, a l'Amadeu de Savoia, que està preparant l'equipatge per assumir la corona d'Espanya. El Castelar, que toca la campana per mirar els viatgers al tren. I el Pi Margall obre la porta de l'article 33 de la Constitució per recuperar la monarquia després de la Primera República. O sigui, tota la moguda del retorn de la restauració monàrquica, que aquest sentiu, no? Amb una imatge de tren, amb tots els personatges, aquí fent cadascú la seva feina, és fantàstic. O, per exemple, el de la dreta, que això és de l'Esquella de la Torratxa, de l'any 16, unes eleccions generals, doncs aquí representa els que es presentaven en aquest moment a Barcelona, la Lliga Nacionalista del Cambó, el Partit Republicà Radical del Garrús i el Bloc Republicà Autonomista del Francesc Layret. Doncs, com a trens, que conflueixen a la fita aquesta d'aquí, que és el lloc de la zona que representa. I aquesta metàfora social del tren ha persistit. A dalt veieu la Merkel com a locomotora de l'economia europea, segons el Ventura i Corominas de La Vanguardia l'any 2005. A sota, el Miquel Ferreres, el periòdic de 2013, sobre el tema de la famosa tercera via catalana, no? Primera via, segona via, tercera via. Però després, el Joan Brossa, que evidentment de fer un parèntesis,
en l'obra de Joan Brossa, la quantitat de... Doncs, va, el Joan Brossa, la quantitat de referències a qualsevol cosa hi és, no? Però en el cas dels trens, hi ha una quantitat de referències de trens enorme, enorme. Textos escrits, poemes i poesia visual, com aquesta que tenim aquí, no? Doncs clar, agafa un bitllet del 18 de juliol i posa una panadola a sobre i ja tenim un poema visual. O simplement agafa aquests bitllets que feies a Llibarret quan tu canviaves de classe dins del tren, no? Diferència de classe, posa aquí i aquí tens un poema conceptual. I després el ferrocarril s'ha convertit en una metàfora de la vida. Aquí teniu exemples. El Pedrolo, Entrada en blanc, també és una novel·la difícil alta sobre molt existencialista, però el Pedrolo va treure una època que va escriure en l'òrbit existencialista, després d'haver llegit Camí, etc. Doncs bueno, Entrada en blanc passa tota dins d'un cotxe de tren, els personatges. El Toni Muntada, Canvi d'agulles, per indicar una situació en què alguna cosa de la teva vida canvia, no? I de fet, dins del llibre hi ha diverses històries que estan dintre del ferrocarril. A la Via Morta, del Xavier Díez, que és un poemari que es diu La Via Morta i que els poemes tenen títols com La Via Morta, Hem perdut els rails, Somnis de trens, Descarrilament, Tercera classe, Tren de rodalies, Tren nocturn, etc. I va fent metàfores constants entre les diferents situacions en què es pot trobar un vagó, un cotxe o un tren amb el trajecte vital que fem tots com si la nostra vida fos un tren. No? O, per exemple, el Ramon R, que La vida per raïl, no només els capítols de la novel·la tenen el tren com les estacions com a fil conductor, sinó que tota la novel·la sencera es fa servir el pet com a factor que li passa el protagonista. Tant és així que això ha arribat al llenguatge habitual. Nosaltres fem servir, en el dia a dia, fem servir totes aquestes expressions. El tren de la vida, el tren només passa una vegada, perdre el tren no espera ningú, anar en el mateix tren, anar en el fanal de cua, o puges en aquest tren o ja no faràs res, i això ho fem servir per la vida professional, per matrimoni, fem servir per tot, no? Agafar l'últim tren quan una persona professionalment aprofita l'última oportunitat que té, descarrilar, escapar de les vies marcades, etc. Doncs bé, però em semblava que una consecució de la tecnociència, com és el ferrocarril, que té tanta importància social com que ha arribat a penetrar d'aquesta manera amb la llengua catalana, doncs mereixia l'esforç de fer un llibre com aquest i explicacions com aquestes. Moltes gràcies. A la vostra disposició per fer preguntes, si voleu, eh? O comentar o aportacions, perquè d'aquí va sortir el nom, t'has deixat un quant de recentment. Volia fer unes aportacions. Hi ha uns magnífics relats de Graciel. Ah, sí. Sobre el ferrocarril, o sigui, parla d'aquella època que només viatjava el ferrocarril. En concret, hi ha un de preciós a la botiga de les seves memòries que relata un viatge de tornada de Lleida a Barcelona que hi ha anat pels Jocs Florals i relata tot aquest viatge i el que està explicant és el que realment estava passant allà. M'apunto. Després encara hi ha una altra cosa que hi ha a la memòria. Ah, sí, de Pla. Ah, sí. De Pla hi ha en un llibre, no sé si és el viatge a l'autobús o a l'Ordenet, hi ha unes pinzellades brutals sobre el tren petit de Palamós. Sí, hi ha dos textos del Pla i estan recollits en el volum de les Hores Completes que es diu El meu país. No? Sí. I n'hi ha un que és més anecdòtic i un altre que és més crític, efectivament. I això que us deia abans de quan l'Aurora Bertran diu que tren ja no serveix, el Pla ho explica emborlant-se, dient, oh, és un tren fantàstic perquè va molt a poc, aquells temps de parlar amb tothom.
tothom, perquè és molt divertit, perquè salten espurnes i s'encenen els camps de blat i després tothom a la corda i rius molt i tant. El relat preciós és quan explica les borratxeres del director del ferrocarril, sí, i les borratxeres del sí, cap de l'estació. Exacte, sí. Això és un... Sí, sí, és preciós, eh? Però, sí, sí. Explica, veus el que està passant allà i com era allò. Exactament, sí, sí. M'apunto això de la casilla, però gràcies. Veus? Llibres com aquests es fan amb aportacions dels col·legues i aficionats que et van dir t'has deixat això, t'has deixat molt. Jo volia fer una pregunta. Sí. I ara hem vist un quadre de Rafael Estrany de, sí, de l'estació de França. Sí, exacte. Sabem on està aquest quadre? Ara... t'ho podria dir, perquè jo el vaig trobar amb un catàleg d'una exposició que es va fer a Barcelona, em fa l'efecte. Jo sé que guardes el Museu del Prado, eh? Sí, té coses allà. T'ho podria dir, eh? Perquè dec tenir la referència a casa de... Perquè jo vaig trobar el catàleg en la biblioteca de la Facultat d'Història de l'Art. Per tant, jo crec que allà gaudia d'origen. Sí, segurament això es podria trobar. Sí, sí. El Xavier té el meu correu electrònic, si vols, m'ho entens. I dius, va, trobo-t'ho. Què més? Alguna pregunta més? Bé, aleshores, avui hem festejat la setmana que correspon a la diada dels arxius. Per justificar això, les paraules del director de l'Arxiu Comarcal, el senyor Alexis Serrano, com també ho ha fet el nostre company, també enginyer, que ha fet la presentació del senyor Pau. És curiós constatar les grans possibilitats que té el tren. Potser majoritàriament el que hem fet és mirar el tren des d'un punt de vista tècnic o bé, si voleu, historietista. Què és la història, abans, després, quan, per què. I avui hem vist una faceta que, evidentment, és agradable de conèixer i, a la vegada, d'ensenyar, repartir, perquè el tren té aquestes grans possibilitats de poder engrescar a la gent i a tots els pobles. Senyor Font, gràcies per la seva estada aquí amb nosaltres, per donar-nos aquesta xerrada tan agradable i la medalla de la vida. Moltíssimes gràcies. Gràcies al senyor Font i a tots vostès per acompanyar-nos. Bona nit.